Vale, després l'altre que seria el mapa d'Espanya. Seria molt semblant. Diríem aquí, l'únic que ja tinc... Ai, perdó. Diríem aquí... Descargues, activitat... Aquest seguiria amb el mapa. Vale. I hauríem de fer totes les comunitats, vale. Capa per capa. Nueva. Capa. Polígono. Pam. Províncies. I aquí la diferència seria, per exemple, comencem per Girona. Vale, llapis, polígono. Això, vale. Seguint un munt de clics, vaig així ràpid. Vale. Amb l'única diferència que clica a botó dret i quan diu ID aniríem a carpeta de l'activitat, aquest Excel, que després haurem de fer un mapa com els que fem al principi, i busquem Girona PID 17. Fiquem 17 i així després ja la tindrem ajustada. Vale. Vale, va. Lleida. Va, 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 va. Faig ràpid, eh? Va. Lleida. Lleida és... el 25. ID, 25. Alta, Barcelona, va. Sobretot... No m'he oblidat, configuració, opcions del ensamblado, sempre, vèrtice i segmento, i això, au, sempre, sempre que creeu una capa, vale? Veieu que ara així, ara ho he fet bé, abans no ho havia fet bé. Quan passo a prop de l'altra capa ja se m'enganxa, no queden espais, veus? Ara aquí sí, però perquè l'he liat. Vale, tu vas fent així, bé. Botó dret, a Barcelona. La 8. Pam. L'altra. Va. Es fem, va. Tarragona. La 43. Vale? I es fent això amb tot Espanya. I després... carregaries l'Excel aquest, el qual trauries tota la merda aquesta. Vale. Guardaries. Aquí. Carregaries. Descargues. Tots els arxius. Campings. Va. I faries la unió, com havíem fet amb les capes. Això, després quan tinguessis tot això tret, trauries el mapa d'aquest i quedaria tot Espanya així dibuixadeta. I aniries aquí, províncies, propiedades, uniones, faries la unió amb l'Excel. Ojo, no, fil d'una, ni idea, vale? Estilo, no sé què demanava l'activitat, em sembla que era amb interval igual, vale? Un color del ILOR, vale? Aplicar. I bueno, aquest seria el cas de Catalunya, després te sortiria així tot Espanya, vale? I és aquí, faré que digues la llegenda i tal i qual, no té més misteri. Vinga, madafaka.